Col·lapse a les principals artèries de la xarxa viària ebrenca ha sigut la resposta dels comitès en defensa de la República al Consell de Ministres a Barcelona en el primer aniversari de les eleccions catalanes. A les Terres de l'Ebre, l'epicentre de les protestes ha sigut l'Ampolla, on a la tarda s'havien detingut tres persones per desordres públics i danys, un d'ells també per incendi, resistència i desobediència als agents de l'autoritat. També se n'havien identificat unes altres 49 i s'havien registrat dos ferits, un mosso i un dels detinguts. Unes 150 persones vingudes des de diferents punts de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona han tallat la P7 al punt de les 6 del matí, amb pneumàtics, branques, vidres i les mateixes barreres de protecció de la via. Les primeres hores han transcorregut tranquil·les entre proclames per la llibertat dels presos polítics i la implementació de la República, que pujaven de volum amb les connexions en directe de mitjans espanyols. Fins i tot han muntat un tió de Nadal. A mig matí, després que els darrers camions atrapats giressin cua, l'ambient s'ha tensat. Els CDRs volien avançar uns metres i els antiavalots dels Mossos d'Esquadra, llavors una vintena, els han frenat amb les primeres topades. Davant l'arribada de reforços des del sud i els avisos d'una actuació imminent, els CDRs han aixecat el bloqueig a l'autopista que s'ha mantingut tallada per la crema de pneumàtics. S'han desplaçat llavors a l'N340 tallant-la també amb branques i pedres. La policia s'ha desplegat de nou i a partir d'aquí ha començat un estira i arronsa entre el cos policial i els manifestants. Els CDRs han tallat de nou en dues ocasions més i en diferents punts l'N340 i l'AP7, amb els Mossos al darrere evitant que es quedessin aturats. El grup s'ha dispersat i s'ha desplegat un ampli desplegament a l'interior de la població, al passeig de l'Arenal. És on s'han viscut els moments més tensos, després que els Mossos hagin arraconat un grup de manifestants. I és també on ha quedat ferit en caure un dels detinguts. En aquests moments està finalitzant l'ampli dispositiu de seguretat desplegat aquí al passeig de l'Arenal, a l'Ampolla. És on hi han hagut els moments de més tensió entre els manifestants i els Mossos d'Esquadra. Un cop s'han dispersat els CDRs que s'havien concentrat per tallar la P7 i la Nacional 340. Ha sigut llavors quan s'han dispersat, s'han dividit en diferents grups, els Mossos han acorralat aquí a la vora a un grup de gent i han acabat amb una persona caient pel terra que també seria un dels dos detinguts que hi ha a hores d'ara. Volem denunciar que la policia s'acaba d'emportar amb un senyor. Ens han detingut aquí diverses persones després dels actes que hi ha hagut dels talls de carretera, i s'acaben d'emportar amb un senyor que deu tenir més de 70 anys segur, que ha caigut al terra, que estava no molt neguitós, que l'ha hagut d'atendre inclús l'ambulància, i se l'han emportat emmanillat amb les mans darrere l'esquena. Calia una mica d'humanitat, per l'amor de Déu. A la tarda han seguit les identificacions a l'Ampolla i el CDR s'han començat a concentrar a la comissaria de Tortosa en suport als detinguts.